Nosaltres hauríem volgut que aquest fos un referèndum pactat amb l'Estat, com el que va fer Escòcia pactat amb el govern britànic. Però això no ha estat possible. No ha estat possible perquè el govern espanyol ha rebutjat totes les peticions de pacte que li hem fet arribar. No va haver independència de Catalunya. Vamos a evitarlo, vamos a impedirlo. En democràcia, les vies unilaterals no existen. Galopar hacia un imposible puede provocar una fractura política y social. Están cometiendo ustedes un error y nos van a obligar a lo que no queremos llegar. Y por tanto, el Estado va a seguir actuando. Votarem per dignitat, votarem perquè som ciutadans, no súbdits, i ho farem per deixar un país més just a les generacions futures, perquè no hem arribat fins aquí per fer-nos enrere ni per arronsar-nos. Arribarem fins al final i guanyarem!